D'aquí uns instants començarà el quart combat. Sembla que plourà i el combat que veurem a continuació es presenta tan insegur com el temps. Un combat amb un final molt difícil de predir. Goku contra Gilan. Ostres, ja era hora, ara sortirà en Goku. Però aquest Gilan no és un home. Vinga, Goku, carrega-te'l, vinga! Bulma, això no és un home, és un monstre. Tudupidu, tudutata. Senyores i senyors, què tal? Sóc en Goku. Deixa-ho, no és un adversari per tu. I ara comença el quart combat. Comenceu! Senyores i senyors, em sap greu dir-nos que hem decidit suspendre el combat fins que pari de ploure. És una llàstima. La pluja ha interromput el combat i tornarem més tard.